L'Lot, de 15 anys, acabava de baixar del bus escolar a primera hora del dematí per començar les classes. Quan era en aquest passadís, va començar a sentir una olor rara i un escalfor dins la butxaca de la jaqueta. Él notó que le quemaban las costillas y sacó el teléfono. Hacía un ruido como palomitas en el microondas, pero paró y se lo volvió a meter en el bolsillo del pantalón. Però segons després va tornar a sentir l'escalfor dins la butxaca dels pantalons. En cuestión de segundos empezó a arderle en la pierna y lo sacó. Y al coger el teléfono sus dedos se hundieron porque se ve que ya estaba ardiendo por dentro y al quemarse la mano pues soltó el móvil y no dio tiempo ni de que llegase al suelo, el teléfono explotó en el aire. Fue como una bola de fuego, encima las partes del móvil que echaron a volar empezaron a arder. I així va quedar la bateria. La mare va denunciar els fets públicament al seu compte de Twitter, on té 88.000 seguidors. Tot d'una, el fabricant del terminal, l'empresa xinesa ZTE, es va posar en contacte amb ella, va demanar disculpes i li va oferir un mòbil nou d'una gamma superior. Ella, però, no era això el que volia. Me gustaría sinceramente que me indemnizaran para que yo pudiera elegir la marca a partir de ahora que quiero usar para mis hijos y no que me la impongan ellos, ¿no? La dona va comprar el mòbil a una gran superfície comercial de Palma per 72 euros. A la botiga ens asseguren que és la primera vegada que tenen un problema com aquest amb el fabricant. Afegeixen que ja no venen mòbils d'aquesta marca perquè no els n'abasteix el distribuïdor. L'associació Facua traslladarà el cas a l'Agència Espanyola de Consum, Seguretat Alimentària i Nutrició. No és la primera vegada que esclata la bateria d'un telèfon mòbil. El 2016, el fabricant Samsung va haver de retirar totes les partides al món del model Galaxy Note 7. Després de diferents incidents, casos similars també s'han produït amb els mòbils iPhone del gegant Apple.